el darrer toc de Fabiol a les 5 i mitja de la matinada acomiada unes festes de Sant Joan de Ciutadella que enguany han estat marcades pel civisme dels assistents. També per la caiguda de 8 caixers i cavallers. Moltes han tingut a veure tassons de plàstic en terra. De fet, avui l'ONG per la Mà Viva ha recollit 200 quilos de plàstic al port. Mai no se n'havien recollit tant. Ciutadella torna a la normalitat, mentre els milers de visitants, sobretot mallorquins, avui tornen a casa. Bon dia. Un grup d'activistes ecologistes ha denunciat que aquests darrers 8 anys s'han construït gairebé 3.000 xalets en sòl rústic. Aquesta imatge correspon a abans i ara, al municipi de Bunyola. Aquesta, que veureu ara, de llum major, comparat amb el darrer informe de Terra Ferida, la construcció s'ha incrementat un 263%. Hi ha un xalet, diuen, que ha de 100 metres. Autoritat Portuària ha donat per tancada la primera fase de les obres del passeig marítim de Palma. Aquest és el moment que s'obrien al trànsit dos nous carrils en direcció Portopí. La passarel·la que unia l'antic Hotel Mediterrani no es mourà al Manco fins d'aquí uns mesos. I la grua de les obres del parador d'Eivissa, coronant d'Alvila, ja és història. Després de 4 anys, avui s'han desmuntat. Era un element que havia rebut moltes crítiques perquè modificava la vista de d'Alvila. L'hotel 700 Ibiza, un dels complexos hotelers més exclusius de l'illa, s'ha venut per 200 milions d'euros. El grup Statuto és qui ha tancat la compra d'aquest hotel ubicat a Cala Xerraca. Mai no s'havia venut a Espanya un hotel per aquesta quantitat de doblers. Julian Assange surt de la presó després d'arribar a un acord amb la justícia nord-americana. Després de 10 anys de batalles lleials, el fundador de Wikileaks es declararà culpable dels delictes d'espionatge que l'imputen. I avui s'han amollat 6 exemplars de cavallet de mà a la Reserva Marina de la Dragonera. L'objectiu és reforçar les poblacions de dues espècies de cavallet de mà de la Mediterrània. És la primera vegada que s'ha pogut enregistrar una amollada com aquesta que han fet possible la Fundació Palma Aquarium i Banca Marc.